El món màgic està de celebració, ja que l'innomenable Lord Voldemort, el bruixot maligne que terroritzava el món, ha caigut en intentar assassinar un nadó de tan sols un any, el Harry Potter. El malefici que Voldemort va llançar al Harry li va rebotar, deixant-lo mig mort i sense poders, mentre que el petit només va patir una cicatriu al front en forma de llamp. Els seus pares, però, malauradament, sí que van ser assassinats. Des d'aquell dia, el Harry es va convertir en un heroi conegut com el nen que va sobreviure. Quedant orfe, l'Albus Dumbledore, director de l'escola de bruixeria Hogwarts, decideix dur el Harry a viure amb els seus oncles magres, els no màgics, la família Dursley. El temps va anar passant i després de gairebé 10 anys el Harry viu maltractat pels seus tiets i el seu cosí Dudley. Dorm a l'armari de sota de les escales de casa dels Dursley sense saber res del seu passat i enganyat sobre la mort dels seus pares. Un accident de cotxe li van dir. El dia de l'aniversari d'en Dudley, després d'enfurismar-se per haver rebut Només 36 regals, però si l'any passat en vaig tenir 37! la família se'n va al zoològic i excepcionalment s'emporten el Harry. Al terrari del zoològic, contemplant una boa constrictor immòbil, el Dudley exigeix a la serp que es mogui picant el vidre. Però no serveix de res. El Harry, aleshores, s'acosta a la vitrina per contemplar la serp i de sobte tenen una conversa sobre les semblants situacions de tots dos. És llavors quan el vidre del terrari es volatilitza i la serp s'escapa passant pel costat d'en Harry, dient-li «Gràcies». El Harry és acusat pel seu cosí d'haver intentat fer-li mal i el castiguen durant mesos. Un ballet infant
el Harry a recollir la correspondència i s'emporta una gran sorpresa. Algú li ha escrit? Però tot just en aquell moment els seus tiets li trenen la carta i no li deixen llegir. L'endemà arriben més cartes i l'endemà més. I es torna quasi impossible pels tiets evitar que el Harry en llegeixi una. I per això decideixen marxar a una cabana perduda enmig del bosc perquè no els troben. En arriba la nit de l'11è aniversari del Harry, just a la mitjanit, un home de vida descomunal i romp on s'havien amagat. Es presenta davant en Harry com a Rubius Hagrid, guardabosc de Hogwarts. en adonar-se que no sap qui és Hogwarts, que no ha llegit la carta i que no sap la veritat sobre la mort dels seus pares, se sorprèn i s'enfada profundament amb el Dursley. Malgrat les protestes dels tiets, en Harry li revela Ets un mag, Harry. que els seus pares també ho van ser, que és famós i que té un lloc a l'escola de bruixeria Hogwarts. És llavors quan per fi en Harry pot llegir la carta. El Hagrid li explica la història de com van morir la Lily i el James Potter. Lord Voldemort, l'innomenable, va decidir buscar els Potter per matar-los. Ningú sabia per què, però no va poder matar el Harry. Alguna cosa va passar. Ningú ho ha pogut explicar mai. L'única marca d'aquella nit va ser la cicatriu del front del Harry. Voldemort va desaparèixer en aquell instant. Hi ha qui pensa que és mort. D'altres creuen que encara ronda, de veritat, esperant el moment per tornar.
l'escola. El Harry es mira la llista de papers innecessaris, però el Harry és segur que els pares li van deixar fons necessaris a Gringotts al banc dels mags amb mans de goblins. La seva primera parada és la marmita foradada, un petit pàmflet on tots els clients reconeixen el Harry i el saluden admirats. El Harry i el Hagrid se'n van de lloc per la porta del darrere, on el Harry dona uns copets a la paret de totxos i sobre davant seu la Ronda d'Ara, un carrer comercial ple de botigues, marmites de totes les vides, el Palau del Mussol, articles de Quidditch, gàtots i llibres, Madame Malkis, Ollivanders, fabricant de varetes des del 383 abans de Crist. I al capdavall del carrer, l'edifici del banc Gringotts, on el Harry descobreix la seva fortuna. El Hagrid aprofita per recollir un petit paquet a la cambra 713. Millor no mencionar això a ningú, Harry. És un assumpte de Hogwarts molt secret. Tot seguit el sorprèn amb la Hedwig, una òliva blanca que li regala pel seu aniversari. Un cop té tot allò necessari, entren a buscar la seva vareta a la botiga d'Ollivanders. El Harry prova un bon nombre de varetes màgiques, però... És la vareta que tria el mag, senyor Potter. I és així com és trobat per una vareta de grèvol i ploma de fènix d'un pam i mig. Ollivander li explica que el nucli d'aquesta vareta és la ploma d'una cua de fènix, que tenia només 2 plomes. És curiós que estiguessis predestinat a aquesta vareta i que va ser la seva germana la que et va fer aquesta cicatriu. A la marmita forada d'un professor en
l'estació de King's Cross per agafar el tren que el portarà cap a Hogwarts i que aparentment surt de l'andana en 9:15. Com que no té ni idea de com accedir, es fixa en una família, tots pelrojos, a qui els sent dir la paraula mago. Així que els hi demana ajuda per accedir a l'andana. És aleshores quan coneix la família Weasley i el Ron, qui serà el seu amic inseparable. El Harry travessa decidit la barrera de les andanes 9 i 10 i apareix a l'andana 9:15, on es troba el Hogwarts Express. Durant el viatge, el Harry seu amb el Ron i descobreix que els mags tenen les seves pròpies llaminadures. També que a les fotos màgiques les persones es mouen i algunes dades sobre el Quidditch, l'esport de les bruixes i els bruixots. Al tren també coneixen a l'Hermione Granger, una noia que els sembla insuportable. Quan el tren arriba a Hogsmeade, al poblet de mags al costat de Hogwarts, en Harry rep l'alumnat i es dirigeix cap a l'escola. En travessar la gran porta de roure del castell, el rep la professora McGonagall, que els explica que a Hogwarts hi ha 4 cases. Gryffindor, Hufflepuff, Ravenclaw i Slytherin. Cadascuna té la seva història i les cases competeixen entre elles per la copa de la casa. Segons els triomfs i les infraccions comeses per cada casa, es donaran o es trauran punts. En aquell moment, el Harry coneix el Draco Malfoy, qui després d'humiliar el Ron per ser d'una família humil. Aviat descobriràs que hi ha famílies de mags millors que altres. No t'ajuntis amb la gent equivocada. En això és ajuda. Harry rebutja l'oferta del Draco, creant així una llarga enemistat. Però a continuació comença la cerimònia de selecció al gran saló a càrrec del barret que tria. Un barret vell que parla damunt d'un tamboret. Seguidament, els alumnes, per ordre alfabètic, van passant i van posant-se el barret. Al posar-se'l al cap, aquest exclama cap a quina casa han d'anar. Slytherin! En arribar al torn del Harry, el barret dubta i el Harry li demana que no el posi a Slytherin. Sorprenentment, el barret li diu que hi encaixaria perfectament i que podria arribar a fer grans coses. Però, finalment, l'envia a... Gryffindor! És així com el Harry pot seure a la taula amb Ron, l'Hermione, el Neville i la resta dels seus futurs companys de Gryffindor. El Dumbledore, el director de l'escola, es dona la benvinguda al nou curs i els adverteix que està prohibit anar al corredor del tercer pis. A l'acabar, marxen cap a la sala comuna de Gryffindor a descansar.
allà on el Harry va, els xiuxiuejo sobre ell i els fantasmes no són de gaire ajuda. A Hogwarts, les classes es fan amb alumnes de totes les cases. 3 cops a la setmana fan botànica amb la professora Sprout. S'agafa la mandra, la tija i això. L'avorrida història de la màgia amb el professor Vince, un fantasma que va morir fent classe i ja es va acabar. I aquesta és la història d'Emeric el Malvat. Encanteris amb el menut professor Flitwick, tan menut que havia de pujar sobre una pila de llibres per veure. Repetim després de mi. Lumos! Transfiguració amb l'estricta i intel·ligent professora McGonagall. Potser seria més útil si transformés a un dels dos en un rellotge. Almenys així l'altre no arribaria tard. L'esperada però decepcionant defensa contra les forces del mal del professor Quirrell. Per cagar la dieta al rat, parlant vampins té una forta versió a l'all i s'alimenta principalment de sang. Encara que poden menjar altres coses com empanades. I finalment, la terrible classe de pocions amb el professor Severus Snape, que comença a burlar-se del Harry davant de la resta de la classe. Està clar que la fama no ho és tot. Veritat, senyor Potter? Una tarda després de classe, el Harry i el Ron llegeixen una notícia del periòdic Profètic. Intent de robatori a Gringotts, concretament a la cambra 713, d'on en Hagrid es va endur aquell paquet petit i ronyós. El Harry de seguida lliga caps. És més, el Harry comença a sospitar de l'Snape.
Harry, tot i no haver volat mai a l'escombra, està molt morfat. A l'hora d'esmorzar arriba el Fideu i el Neville rep una recordadora, un objecte esfèric i màgic que es posa vermell si el seu propietari s'oblida d'alguna cosa. L'únic problema és no recordar que he oblidat. A la classe de vol, el Neville explica el canell i el Malfoy vol tirar-li la recordadora a la taulada. Però el Harry impedeix alçant el vol i atrapant la recordadora del seu amic a l'aire. Aleshores apareix la professora McGonagall i, lluny de danyar-lo per volar sense permís, presenta a l'Oliver Wood, l'entrenador de l'equip de Quidditch de Gryffindor, i el proposa com a buscador de l'equip. El Harry descobreix que el seu pare també ho havia sigut quan va estudiar a Hogwarts. Celebrant l'entrada a l'equip amb el Ron, es creuen amb el Draco Malfoy, amb qui tenen una plujada de tot, i el Malfoy directa el Harry a combatre's en un duel a mitjanit. L'Hermione, sent i ficant-se o no la demana, diu al Harry que no ho faci. Pensa en els punts que Gryffindor pot perdre! No li fan cas, i a la nit surten de la sala comuna i l'Hermione els segueix. Els tres van al tercer pis, on havien quedat amb el Draco, però no es presenta. Era una trampa! I el Filch, el conserge, els està buscant. Qui hi ha per aquí a aquestes hores? Fugint d'ell, obren una porta per amagar-s'hi. I es troben ni més ni menys que un gos monstruós de 3 caps protegint una trapa. Fugen cap de Judeu-me cap a la sala comuna, arriscant-se a ser vistos, però votant una mort segura. L'Hermione esmenta que el gos protegeix alguna cosa sota la trapa, i el Harry se'n va dormir pensant en aquell paquet que el Harry va treure de la cambra 713 de Gringotts.
m'estranya que ningú l'aguanti. Ni a la classe següent ni per sopar la veuen més. I això que és la nit de Halloween. Aleshores senten dir que l'Hermione és al lavabo de noies plorant. De sobte, el professor Quirrell entra corrents al gran saló cridant. Es crea un estat de pànic col·lectiu fins que el Dumbledore dona instruccions als monitors per donar l'onat a les respectives sales comunes. En aquell moment, el Harry i el Ron s'adonen que l'Hermione no sap res i decideixen anar-la a buscar. El troll s'enfut cap al lavabo de noies i quan el Harry i el Ron hi arriben, l'Hermione està feta una muleta mentre el troll l'ataca. El Harry i el Ron llancen objectes al troll. El Harry se li enfila el coll i li fica accidentalment la vareta pel nas. El Ron, de manera instintiva, realitza l'encanteri. Wingardium Leviosa! Fa que el garrot del troll floti a l'aire i li caigui al cap desviat. Aleshores el professorat arriba i l'Hermione cobreix els seus companys fent-se ella responsable dels fets. Des d'aquell dia, l'Hermione passa a ser una bona amiga. L'endemà, a l'hora d'esmorzar, el Harry es fixa que l'Snape va coix. Creu que és ell qui va deixar entrar el troll per distreure tothom i intentar passar per on hi ha el gos de 3 gats, però va fracassar. Segur que vol el que guarda. Aquell mateix dia és el debut del Harry amb l'equip de Quidditch, Gryffindor contra Slytherin. El partit comença i descobrem el Harry perd el control. I el Harry és a punt de caure. Des de la grada, el Ron i l'Hermione veuen amb els prismàtics que l'Snape murmura alguna cosa i mira fixament al Harry. Aleshores, l'Hermione va cap allà i d'amagat cala foc a la capa de l'Snape, provocant que ell i els altres professors caiguin a la grada. L'escombra del Harry torna a anar bé i atrapant l'Snape amb la boca va guanyar el partit a Gryffindor. Els tres van amb el Harry per explicar-li les sospites que tenen sobre l'Snape. Li anomenen el gos de 3 gats, que resulta que es diu Pelut i és el Harry, i els diu que li va deixar el Dumbledore per a protegir alguna cosa, i que l'Snape també ha contribuït en aquesta protecció. Aquest assumpte és secret i només influeix el Dumbledore Nicholas Flamel.
El Nadal s'apropa i molts alumnes com l'Hermione tornen a casa amb les seves famílies. L'Hermione recomana als seus amics que busquin informació sobre Nicolas Flamel a la secció prohibida de la biblioteca. El dia de Nadal, el Harry té regals per primer cop. De la mare del Ron, del Hagrid, de l'Hermione i un paquet que no sabia de qui era, una capa d'invisibilitat. Al cap d'uns dies s'ha sabut utilitzar-la per entrar d'amagat a la secció prohibida de la biblioteca, on el Harry, a part de llibres estranys, no hi troba res. Escapant-se de la vigilància del Filch expert, hi va parar a una sala on hi troba un mirall magnífic. A l'apropar-s'hi, el Harry queda sense respiració al veure reflectit acompanyat de la seva família, amb els seus pares davant. Però al girar-se, veu que no hi ha ningú. El saluden, li somriuen, però són darrere del mirall. A contracop, abandona la sala i ho explica el Ron. I tornen la nit següent, però el Ron no hi veu la família del Harry, sinó que s'hi veu a ell mateix, el més gran, sent cap de monitors, amb la copa de la casa i amb la copa de Quidditch a les mans. Creus que aquest mirall mostra el futur? Però no pot ser, perquè la família del Harry és morta. L'endemà a la nit, el Harry decideix tornar-hi. Passa l'estona assegut davant del mirall, contemplant la seva família, fins que el Dumbledore entra a la sala. Li explica que aquell és el mirall del Gisec i li dona una pista del que fa. La persona més feliç de la Terra es miraria al mirall i es volia només ell mateix, tal com és. I és que el mirall ens mostra els desitjos més profuns i més intensos del nostre cor. També li diu que l'endemà serà traslladat de lloc i afegeix: Si mai te'l tornes a trobar, estaràs preparat. Un no es pot nodrir de somnis i oblidar la vida. Recorda-ho.
l'única persona que ha aconseguit la pedra filosofal, una substància amb uns poders sorprenents. Transforma qualsevol metall en or i d'ella se n'extreu l'elixir de la vida eterna. La pedra filosofal és el que Harry va treure de Gringotts, el que es va voler robar, el que guarda el gos de 3 caps i el que vol l'Snape. Després d'un partit de Quidditch, el Harry segueix a l'Snape volant amb l'escombra fins al bosc lliure. Snape va encaputxat i es troba amb el Quirrell. El Harry sent com l'Snape amenaça el Quirrell. Ja saps com passa pel bosc de 3 caps? No sé de què em parles, Severus. No et convé tenir-me d'enemic. Tu i jo tornarem a parlar quan tinguis clar a qui deus fidelitat. El Harry torna a explicar-ho als seus amics i reforça la seva teoria sobre l'Snape i la pedra. Una nit, els 3 s'escapen a veure el Harry, a preguntar-li pel pelut i la pedra filosofal. Només us puc dir que és al castell per un molt bon motiu. Amb una mica d'insistència, el Harry els explica que alguns professors han fet encanteris per protegir-la, també l'Snape. Que el professor Snape vulgui robar la pedra és una bajanada. Llavors, els nois s'adonen que al foc hi ha un gran ou de color negre. El Ron sap què és, i és un ou de drac. El Harry diu que el va guanyar un estrany en una partida de cartes. L'ou és a punt d'obrir-se. Comença a escapar-se i finalment en surt un cadell de drac i el Harry li posa de nom. Norbert! L'alegria es talla de cop quan veuen el drac espiant-los per la finestra. Al capdavall, tenir un drac és il·legal i els 3 joves no haurien d'estar desperts a aquella hora. El Malfoy es barata a la professora McGonagall, que castiga els 4 alumnes per deambular a sola pel castell. La
dies, el càstig es fa efectiu i els 4 joves són citats a mitjanit amb el Harry. El càstig consisteix en entrar al bosc prohibit i a restes de sang platejada d'un unicorn. I la missió és trobar-lo. Es divideixen així en 2 grups. El Draco i el Harry van embrollar el gos del Harry. A l'endinsar-se al bosc, troben l'unicorn mort. I de sobte, apareix una figura negra encaputxada, 4 grapes, per xuclar-li la sang de l'unicorn. El Malfoy i l'Ullal fugen espantats i cridant. Aleshores, la figura es llança contra el Harry. La cicatriu li crema com mai. Però abans que li faci res, surt un centaure del matret espantant a la figura encaputxada. El centaure es presenta com a Firenze i li diu al Harry que el coneix. També li explica que... La sang d'unicorn manté en vida aquell que la veu, però tindrà una vida maleïda per haver comès l'atrocitat de matar un ésser tan pur. Llavors el Harry s'adona de qui estaria tan desesperat per sobreviure així. Algú que amb l'elixir de la vida que proporciona la pedra filosofal que hi ha amagada al castell podria tornar-se immortal i recuperar els seus poders. El Firenze torna el Harry amb el Harry i la resta i s'acomiada. Arriben a la conclusió que l'Snape no vol la pedra per ell, la vol per Lord Voldemort.
trames finals, el Harry té una revelació. Com pot ser que algú que porta un ou de drac il·legal a sobre es trobi justament amb la persona que més il·lusió del món li fa tenir-ne un? Corrents van a veure el Harry i pregunten sobre l'esplany que li va donar l'ou. No li vaig veure la cara, però li interessaven molt les bèsties màgiques. Com el pelut, per exemple. Si li toques una mica de música, s'adorm a l'instant. Havien revelat el secret. Els professors no es creuen quan us ho expliquen, així que decideixen anar al tercer pis aquella nit, que és quan sospiten que hi anirà l'Snape. Sota la capa d'invisibilitat arriben al gran cos de 3 caps i veuen un arc al terra, presumptament de l'Snape. Aleshores el Harry toca una mica la flauta que li va regalar el Hagrid i el gos s'adorm amb la primera nota. Obren la capa i la travessen. Allà baix han de superar tota mena d'obstacles protegint la pedra. Una planta portal coneguda com el llest del diable que els captura. Lumos Solens! Atrapar una calculadora d'entre centenars amb l'escombra. Ets el buscador més jove del segle, Harry. Tu pots. Una cruel i perillosa partida d'escacs màgics, on ells són peces de tot. Cavall H3. Escac de mar. I una cambra plena de pocions, una barrera de foc i un enigma que l'Hermione aconsegueix resoldre. La versió correcta és aquesta petita, però només n'hi ha prou per un. Decideixen que ha de ser Harry qui arribi fins al final, mentre els altres dos tornen enrere i demanen ajuda. Amb una abraçada, els amics es despedeixen i el Harry avança cap a l'última cambra, travessant el foc sense cremar-se gràcies a la poció. Quan entra, ja hi ha algú allà, però no és l'Snape ni Lord Voldemort.
hi havia al centre de la sala era el Quirrell, sense tics ni tartambeig, i al seu davant el mirall de Giselle. Quan el Quirrell veu entrar el Harry, immobilitza amb uns corrins màgics. Esperaves l'estrella? Qui hauria sospitat de tu? Pobre d'un professor Quirrell. També li revela que va ser ell qui el va intentar matar durant el partit de Quidditch i qui va deixar entrar el troll per Halloween i que, si no fos per l'Snape intentant aturar-lo, ho hauria aconseguit. El Quirrell es posa davant del mirall frustrat. Em veig amb la pedra dels mans. Li entrego a Lord Voldemort. Però com l'aconsegueixo? I és llavors, parlant del seu amo, quan una altra veu provenint del propi professor es manifesta. Fes servir el noi. El Quirrell obliga el Harry a posar-se davant del mirall. Quan s'hi mira, veu el seu reflex amb la pedra a la mà, com se la guarda a la butxaca i li pica l'ullet. De sobte, el Harry nota la pedra dins de la seva butxaca. No sap com, però ja la té. El Harry intenta mentir al Quirrell, però el Voldemort sap la veritat. Deixa'm parlar. El Quirrell es treu el turbant, revelant a la seva nuca una altra cara desfigurada i tenebrosa. El Voldemort intenta convèncer el Harry perquè s'uneixi a ell, però el Harry s'hi nega rotundament. Mata'l! El Quirrell es llença sobre el Harry, però quan el Harry el toca, la pell del Quirrell es comença a omplir de butllofes i dispersa. Pren-li la pedra! Quan el Harry se n'adona del seu poder, li posa la mà directament a la cara i en un caos de crims i dolor els dos queden estesos. El Harry es desperta a l'infermeria rodejat de regals i acompanyat del Dumbledore, que li explica que porta 3 dies inconscient, que la pedra ha estat destruïda i Voldemort segueix vagant buscant altres maneres de tornar. També li explica que el poder que li ha permès derrotar el Voldemort en les 2 ocasions és un que li va deixar la seva mare al sacrificar-se. És l'amor, Harry. L'amor. El Harry torna amb els seus companys a la festa de fi de curs. Allà, el Dumbledore concedeix punts extras d'última hora a Gryffindor per tots els esdeveniments recents i gràcies a això. Gryffindor guanya la copa de la casa. El curs acaba i el Harry s'acomiada de tots els seus nous amics i espera impacient a tornar el curs que ve a la seva nova casa.
Demano disculpes perquè hi ha hagut un parell d'escoles que han tingut que estar reubicades, que hi ha hagut una mica de confusions de seients. Demanem disculpes des de l'organització i després volem fer un fort agraïment als tècnics de so i de llum. Un aplaudiment.